Com a director general de Telecomunicacions i Ciutat de la Informació, m'és un plaer fer-vos arribar aquestes paraules de salutació de la 14a edició del B-Digital Global Congress, congrés que any rere any es consolida com una de les trobades de referència del sector TIC a Catalunya. Durant els propers dies, experts i representants de diferents sectors empresarials, de l'administració pública, de les universitats i centres tecnològics debatran sobre la gestió de l'ecosistema digital. Actualment, les TIC estan aplicades a tots els camps de la nostra vida, tant professional com personal. I és un repte per a les empreses del sector donar una resposta adequada a les necessitats digitals de la nostra societat. Des del Govern de la Generalitat creiem fermament que el nou model de progrés socioeconòmic per a Catalunya i el camí de sortida de la crisi passa pel desplegament d'una societat digital a Catalunya. Per això hem posat en marxa el Pla iDigital, amb el qual volem posicionar Catalunya al capdavant d'Europa en aquest àmbit. Només em resta agrair a tots els organitzadors i professionals que hi participeu l'esforç de tants anys impulsant aquest esdeveniment. A tots i a totes us encoratjo a aprofitar al màxim les oportunitats que el B-Digital Global Congress pot generar per a tots. Moltes gràcies.